Pero como siempre, la gent es pregunta què ho vol fer. Però no com és, volem la veritat, sabem que el govern té més mans. Llavors, a Jordi, celebrem el dia del llibre. Com deia John Fuster, els llibres no supleixen la vida, però la vida tampoc supleix els llibres. Tot bon llibre és un pas perquè siguem més lliures. Tant se val si llegim contes, versos o assaig. Dubtar és la manera més sana de creure. Per Sant Jordi, els llibres s'obrin i perfumen l'ambient, amb eixe olor tan personal que deixen les fulles. Les veus creixen poc a poc, agafant color, forma i desig. Un minut. 60 segons. Mentre busques quina cosa llegir, te n'han passat més. Molts més. Una, dues, trues. Amunt els esperits. Força. Ànim, ànim i molt d'ànim. Xuc, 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 xuc. El tren que canta ja ha arribat. Obri la porta per qui puga pujar. Dibuixa el Sant Boni. Bota. Veus aquestes caselles a la bota coixa. Ara fes-ho tu. Fas foc? Tinc fred. Vols fum? Un rem. Quin mar? El temps. S'ha fet de nit. Quan Pere deixa de tocar el piano, veu uns rostres somrients que el mira fixament. Per això, infants sense videojocs, l'abril ens portava l'innocent en aparença joc de petar roses. De volta cap a casa solia passar pel camp de l'avi i es detenia a contemplar aquell lloc. Ja no es pertanyia. El pare i la resta dels germans l'havien venut. Les muntanyes són el mitjà de vida de molta gent de la vall, l'única subsistència de persones que no tenen res. Contràriament al que caldria esperar de qualsevol capellà que assisteix un condemnat a la cadira elèctrica, aquest ni va pregar ni va insistir perquè el reu es penedís dels seus pecats. Hauria volgut ser ballarina o tenista o una d'aquelles nedadores sincronitzades que enlluernaven les pantalles perquè eren com sirenes. Si alguna vegada li diagnosticaven un mal de possible relació amb l'alumini, denunciaria els juniors, la parròquia, el capellà, el responsable últim, el papa de Roma, culpable d'haver-li provocat un càncer d'estómac. Ell va haver de fugir de pressa, ni temps per emportar-se les sabatilles. En tots els morros li les llançà. Au, de part de mare. Quan l'autobús va arribar al punt de destinació, una mena de pessigolles incontrolables semblaven jugar a fer llamalar mentre corrien de l'estómac a la gola, de la gola a l'estómac. Em besa i em pregunta quina habitació és la nostra. I accedint, sense deixar de besar-nos, es posa darrere meu i em mossega el coll i el tos. I m'agafa els pits en les mans per sobre de la roba. Mireu la dona que seu al compartiment de primera classe. Té el meu nom. Aquesta dona hauria de ser jo, però no n'estic segura de ser. Com que no som joves, les setmanes han de comptar pels anys absents l'una de l'altra. M'he sentit un avager inútil cada volta que passa per la vorera i no puc fer el pas més lent. Tothom se sent frustrat. Hem de refer el camí. Però no m'importa. Tu ets tota la natura que puc mirar avui. Exiliats del país, exiliats de la terra, en l'opaca permanència del plàstic, en nínxols de ciment construïts per a l'insomni de l'horari, sumant dígits en una glopada d'abismes. A més del gaudi, però, sembla que l'espill sempre es resistirà a ser completament entès i conegut. Temps enrere, un conegut meu em comentava de sa casa estant que els actuals caos morals i crisi política i social són factors claus que expliquen el fracàs absolut del món modern basat en el racionalisme, el laïcisme i els valors democràtics. Em complau fer servir en molts dels meus poemes la broma i la ironia. És un esport harmònic amb la salut mental que fins i tot a voltes em provoca l'eufòria. Cal destruir el rovell del temps. No prendre part de la desfeta. No recordar, revoltar-se contra el presagi d'hipoteques, contra nostàlgies prematures. Que es penga el meu velam, que no em deixen de jo.
que si no sé abastar-li cap fesomia clara és perquè la vivesa em fa oblidar maneres, traces, procediments. Palpar els mots, la simetria de l'ull i del cometa, l'absència. No escric dels adeus irrevocables, ni dels comiats tendres, de la dèria, pel desamor propi, en lloc d'estimar el vol del colibrí. Com seria si l'agosarament que sent descriure, si les paraules aquestes que em venen, tot d'una fugint, m'abandonassin? Gràcies, amic poeta, per oferir-me el temps de l'oblit, abans que no m'acabe a la meva petita mort. Perquè només la nostra sola força podrà fer en una terra bruta i dissoltada que el somni puga ser realitat. Van desmuntant l'escenari. L'espectacle ja s'ha acabat. Ningú, però, se'n va. Barres de segona que veuen passar el temps, platges asfaltades, formigó per tot arreu, grues i bastides, edificis gratacels que eclipsen el sol del migdia. Anem a la deriva, sembla que hem perdut el nord, hem venut el territori com sempre al pitjor postor, hem deixat que la codícia ens sepulta les arrels sota muntanyes de runa. Sobre les paraules és moment d'entrar en joc, de sumar les nostres forces i aturar la destrucció. És l'hora d'eixir al carrer, d'alçar la veu contra el ciment que s'apodera del paisatge. Cases, centenars de camps de golf, centres comercials enormes, hotels i urbanitzacions, paradís de la rajola, pàtria d'especuladors, pirates de traje i corbata. L'orca és devastada sense cap contemplació, mentre s'omplin les butxaques un polític qualsevol que no entén d'ideologies ni projectes de futur, que no té vergonya ni escrúpol. Sobren les paraules, és moment d'entrar en joc, de sumar les nostres forces i aturar la destrucció. És l'hora d'eixir al carrer, d'alçar la veu contra el ciment que s'apodera.